sistema tradicional de comerç, que volen ells ser el monopoli, l'exclusiva. De fet, ja han aconseguit que de cada 5 aliments 3 estiguin controlats per 4 marques i volen jugar a aquest camp, no? I llavors, mentre es paguin la taronja a 12 cèntims al quilo, la taronja es quedarà al camp, se comprarà en qualsevol país, a qualsevol preu, en qualsevol condició. La tierra es lo que nos da de comer realmente. Sin la tierra nosotros no podemos existir. Sin la biodiversidad no había fruta, no había verdura. Es algo muy sencillo, pero que damos por descontado. Y este es el gran error que hemos hecho hasta ahora. Más conciencia. El que intentem és capacitar i sobretot donar a les sòcies aquest empoderament per poder decidir quins productes volem consumir i que aquests productes siguin respectuosos amb el medi ambient, però també amb els drets laborals de les persones que hi treballen, amb l'entorn. La pregunta és per què un dret bàsic com l'alimentació hem pensat col·lectivament que s'ha de solventar en els mercats. Crec que calen mesures per tornar a l'agricultura i l'alimentació sota una mirada de dret. Más conciencia.